I el PI demana al Parlament que actualitzi la llei de patrimoni que regula el règim econòmic dels matrimonis. La formació recull la proposta de la Comissió Assessora de Dret Civil de les Balears, que pretén actualitzar la normativa que asseguren està obsoleta. Volen que, en el cas de separació, es tingui en compte l'esforç de cada cònjuge per mantenir la família i que sigui necessària l'autorització de l'altre membre de la parella per fer qualsevol operació amb l'habitatge familiar, tot i que sigui titularitat de només un dels membres. Nosaltres respectant la separació de béns vigent a les Illes Balears, però la separació de béns en relació a l'habitatge familiar ha de protegir aquest habitatge familiar. Per tant, si s'hipoteca o se ven aquest habitatge familiar, el que s'estableix en aquesta proposició de llei, que actualment no està en vigor, és que faci falta el consentiment de l'altre cònjuge. Per tant, que la família no se pugui veure afectada i se quedi sense casa perquè un dels cònjuges propietari hagi venut o hagi hipotecat